Els dies que he dormit al carrer va ser quan vaig tornar de Venezuela. Perquè jo no tenia ni idea de lo que era estar sense sostre. Pues, estar sense sostre és no tindre el teu espai. I mentre treballaves pues, tenies doblers, no? Tenies doblers i podies tindre un sostre, un pis compartit i menjar, anava fent, però clar, ningú et donava un treball indefinit, sempre contractes de 7, 8 mesos, i quan s'acabava, i 3 mesos, com molt, ho podia allargar i em trobava ja aturat, sense doblers i nada. I res, tenia que tornar als serveis socials, no? Que m'ajudessin. Et veuen al carrer i hi ha gent que sempre t'estén una mà.